I també volíem saludar a Marina García Pardo, que és metgessa de família i la tenim en comunicació i tota no la podem veure per les nostres pantalles. Moltíssimes gràcies a totes per ser avui aquí amb nosaltres. I si vols sembla, anem a parlar primer amb la metgessa, amb la doctora Pardo, García Pardo, perquè quan parlem de morts relacionats amb la calor, doctora, a què mos referim exactament? Perquè clar, dir allò de ha tingut un cop de calor, no sempre se moren d'un cop de calor. O sí, com ho poden distingir i com ho poden qualificar directament en això? Bé, el cop de calor se trata d'una deshidratació del cos. En general, només les persones joves i més elàstiques no ens deshidratàvem perquè tenim set i bevem. El problema és en les persones més fràgils, que són certs extrems de la vida. Els bebès i les persones més grans, els nostres predins. Quina és la diferència? Per què en els bebès no els passa? Perquè tenen una mama sempre de vora que els va donant, els va hidratant, i és molt més difícil que un bebè se deshidrati, perquè requereixen més cures i hi són, hi ha qualcú sempre. El problema que tenim és la gent més major, que són adults, són autònoms en principi, i el problema és que en l'edat se perd el reflexe de la set. Els nostres pedins tenen poca set, de cada vegada en tenen menys. I és aquí on les persones que els cuiden han d'estar molt alerta a oferir-los aigua contínuament, perquè el predí te dirà que no té set. I és possible que quan un predí viu tot sol o és més autònom, no tingui set i acabi per no beure'n tot el dia. I per això la recomanació és que les persones cuidadores estiguin molt en tanto en aquest fet. Clar, perquè no només s'ha de beure si tenim set, sinó que s'ha d'anar hidratant el cos de tant en tant perquè no passi això. Toni, per exemple, no sé si ja ho heu trobat enguany aquest estiu, ja que han passat dues onades de calor, estem immersos en la tercera, en casos de cops de calor, o si teniu sensació de que enguany passa manco que en altres estius. Bon dia, què tal? Enguany no és un any diferent en els altres, cada any ens trobem el mateix. Com ha comentat la doctora Ana Marina, cada any és el mateix, gent major en cops de calor, gent que no vol, treballadors sobretot que fan feina fora, la construcció, gent que fa feina a parcs i jardins, i la població en general, sobretot zona de platja i de més. Maria Antònia, què feis quan arribau i vos trobau un cop de calor i quins símptomes vos diuen? Això és un cop de calor, com actuau? Bon dia, quan diuen la Marina, les persones majors, jo vaig fent una residència. Clar, quan el que diu no volen moure, normalment tenim allà ventiladors, aire condicionats, de retirar un lloc que sigui fresco, li donem aigua i mirant més la temperatura. Clar, si tenen la temperatura de 40, ja segons si va més a greu i hem de cridar emergències que venguin. Doctora García Pardo, sí. Les dones que passen la menopausa poden confondre una calrada amb un pot de calor i viceversa, amb un cop de calor i viceversa? Perquè, clar, ara amb aquesta calorada, si li ve una calrada típica de la menopausa, se pot confondre. Bé, un pot de calor és un estat que arriba, és a dir, el moment que s'instaura no dura poca, com una calrada. No? Un pot de calor és un estat on la persona està molt cansada, es veu que té molta calor, inclús, és a dir, ja ha suat, ja no sua, perquè la suor és un mecanisme de defensa del cos, és com el radiador dels cotxes. No? És a dir, la suor el que fa és que el cos perd calories. Aquella aigua que tenim damunt la pell s'evapora i se perden aquesta calor que mos sobra. Quan una persona té un cop de calor, ja no sua, i dius que no suo, però té calor. I és perquè ha perdut aquestes reserves hídriques que són la nostra protecció. En el cas d'aquestes dones és complicat, perquè una calrada dura poca, dura uns minuts i se'ls passa aviat, i en canvi un cop de calor se manté si no hi posen remei. Toni, no sempre tenim un tècnic sanitari com vosaltres que ens pot ajudar, però què ha de fer una persona si, per exemple, pateix un cop de calor? O si veu, per exemple, que un familiar, un amic, una persona coneguda pot patir, o pareix ser que pot patir un cop de calor. Quins consells ens podríeu donar precisament per saber actuar bé? Sí, mira, crec que la prevenció sol estar sempre sobre l'actuació. I la prevenció és molt important i és tan fàcil com forçar-nos una miqueta a beure aigua, tant els nostres majors com quan fem esport, ara amb aquestes hores de tant de sol, beure aigua,
intentar evitar sempre les hores de més calor, les hores entre les 12 de mig i les 4, intentar evitar zones de molt de sol. I després ja, per desgràcia, ens trobéssim en un cas d'un cop de calor, el primer sempre seria intentar retirar la persona del focus de calor, no? Com si ens quedem amb una olla, doncs intentar retirar-la, posar-la en una zona fresca, que estigui ventilada, un ventilador, aire condicionat, si estem a la platja, dur-la davall d'una sombrilla i tal vegada amb un ventall donar-li una mica de fresca. Hidratar-la. Importantíssima, també ho repetiu, perquè una cosa molt senzilla, però que és molt important, sí. Que per ventura moltes vegades no es passa... I que no estigui congelada, no? No, perquè el contrast... El contrast tèrmic també faria aquest xoc tèrmic, però bueno, intentar retirar roba... Maria Antònia, jo me'n vaig d'aquí de les 3 i mitja, a 3, aquí en el polígon de Llevant, no hi fa estar de res, un bater de sol, una castanya, i si me pega, què he de fer? Quina és la postura de seguretat? I no dono res per veure damunt. Què he de fer? M'he de seure, m'he d'estirar, m'he de posar de costat per... Si no està tot sol. Si no està tot sol i s'entén que diu, ai, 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 què he de fer? Vale, de moment tenim que fer és trobar algo que no sombra. Vale? Si tens el cotxe i tens un pot d'aire condicionat, també li poses el cotxe. Però l'important és que hi hagi un sombra. Vale? I si tens el telèfon, cridant el 112. No me diran, senyor, això és un... No, perquè estàs tot sol i suposo que te diran... Si hi ha qualcú per allà, pues, evitar que t'ajudi.